Ja he contat algú, Sí, perquè jo de Morella no conec res. Mira, Txell. Disculpeu, sou de Morella? Sí, som d'ací. És que la meva amiga i jo som de Magüella i volíem saber algo del assassí de Morella. Si podeu explicar-nos... Ah, clar. Tu. Sí. ¿Sabemos? Sí, claro. Gràcies. Pues ve arrel de que en el segle XVII la Virgen de Vallivana es diu que es va salvar d'una gran pesta que hi havia aleshores. Des d'aquest moment, pues, cada 6 anys, honrem la memòria de la Verge, la traguem en les processons. Sí. Per a nosaltres això és un sentiment molt gran perquè des de xicotets ho hem viscut i quan la trauen i veus a la gent plorar a ta mare i a emocionar-se és molt bonic, és una cosa. I les processons també és molt divertit, les cavalcades i tot, s'ho passa molt bé. I he escoltat que és patrimoni Europeu, sí. enguany. Este any l'han nomenat. Sí. Es preveu que va vindre molts més turistes. Sí, està bé això. I quan De és? turistes. El mes que ve? Sí, estem al juliol, sí, el mes que ve en agost. El 4. Sí, el diumenge. El diumenge, el 4. I per què carrer passen les processons i tot? Pues si voleu anem ara a donar una volta i ho ensenyem. Vale. Pues, tot de por. Lo de l'anunci sí que l'any passat, no? Sí, un any abans del sexeni es fa un anunci per a afectar a la gent, recordar, n'hi ha ninots que És festa. representen de forma còmica aspectes quotidians de la vida de Morella. De volantins. I també feu balls, no? Sí, fem en molts. en les torners, Els teixidors, les gitanes els oficis i els llauradors. Nosaltres sabem ballar algú, no? Sí, però Ai. no se mos dona molt bé, No la són veritat. molt bones. Si les cançons són cançons, les fòlies són fòlies i les cançons són cançons. Ja la meua resalada no li agraden els sarons. Les fòlies són fòlies i les cançons són cançons. Jo tenia un gran cabàs de fòlies i romanços. Jo tenia un gran cabàs de fòlies com la cuissa, de romanços com el braç, de fòlies i romanços. Jo tenia un gran cabàs. La corroquina està mala i el corroquí no la vol. La lliten a la pallissa per no fer-lo del llençol. Ai de mi, ai de ti. És que nosaltres
vivim més la festa des de fora, perquè Sí. mos pares sí, i els teus també, no? Sí, però no participem molt. Ens agrada veure-lo. Sí. És com un espectacle. I podem veure la festa amb vosaltres? Clar, Clar, que deu ser vosaltres.